L'Institut Ramon Muntaner de Figueres ha guardonat Vicenç Pagès amb el Premi Maria Àngels Anglada per Dies de Frontera. L'escriptor va ser alumne d'aquest centre entre 1977 i 1981. Ha agraït el premi i també ha fet públics els seus records. Això és el que costa més sempre, que la casa et facin cas, perquè quan surts, bueno, perquè t'han conegut de petit i ja saben com eres i llavors no t'acaben de... És difícil que et prenguis seriosament la gent del teu carrer o del teu bloc o de la botiga on vas a comprar i l'institut, doncs, esclar, també és un gran què que al cap d'un temps l'institut et faci cas. O sigui que abans era una revolució passada... Bueno, era una revolució i a la vegada eren 10 metres, perquè era passar del Sant Pau a l'institut. O sigui, quan estaves al pati del Sant Pau estaves a uns metres d'aquí. Però era això de tenir un professor que et fes cada assignatura, llavors era tot molt estrany, i tenir nenes a classe era una gran novetat. O sigui, va ser per primera vegada aquella part de la població que estava a l'altra ala del Sant Pau, doncs estava a la mateixa classe, això era extraordinari. I a part els professors et tractaven amb més respecte que a primària, i per primera vegada vam tenir professors de català, que també va ser una gran novetat. Va ser tot... Clar, jo vaig estar aquí del 77 al 81, que és com aquell que diu, quan vaig entrar la Constitució no existia encara. Quan estava aquí va haver el cop d'estat de Tejero, i quan vaig sortir, al cap de poc, el PSOE va guanyar les eleccions. O sigui que, de fet, era una època que tot estava canviant, l'institut i el que passava fora, també. Clar, jo quan vaig arribar aquí, jo escrivia coses. Llavors hi havia una cosa que es deien quartilles, i una cosa que es deia màquines d'escriure. Llavors jo escrivia en quartilles, que encara les guardo. Tinc com petits contes, ara en dirien microcontes, perquè ocupaven una quartilla. I jo escrivia màquina, i evidentment era en castellà, perquè a mi mai m'havien ensenyat català. El català era la llengua, diguéssim, de la vida quotidiana, però no era la llengua literària. I llegir en català era una experiència força difícil, perquè l'ortografia no ens l'havien ensenyat mai. I llavors a l'institut és quan vaig passar d'escriure aquestes coses que eren molt petites i molt poc ambicioses, però aquestes cosetes de quartilles, llavors comença a haver alguna quartilla en català a partir de l'institut. Per exemple, l'institut era el primer centre on els professors no ens agredien. Això trobo que està... No, trobo que està bé recordar-ho. Aquí no t'agredien i dius, home... Que bé, no? Vull dir, poden expulsar, poden expedientar, però esclar, veníem de llocs, uns més que altres, perquè a Figueres hi ha diferents tradicions punitives segons els centres, però tothom havia rebut físicament com a cosa normal. Home, hi havia regla, hi havia esborrador. Sí. O sigui, el llançament d'esborrador era una pràctica... no olímpica, però sí pedagògica, llançament d'esborrador. Després dels jugadors de whist i Dies de Frontera, Vicenç Pagès considera que ha tancat el cicle de novel·les ambientades a Figueres i comarca. Jo personalment trobo que aquest és l'últim llibre de Figueres, perquè ja està bé, o sigui, ja ha tingut un recorregut, però no et pots passar tota la vida. Un altre llibre de Figueres, no? Trobo que és... No. Jo trobo, home, això és una manera de veure-ho, no? Pues ja està explotat. Jo trobo que ja surt la Rambla, el carrer Sant Pau, tot això ja està. Llavors tampoc me n'aniré a la Marca de l'Am a fer una novel·la, m'entens? Vull dir que jo he fet el que conec. I la Jonquera, vaig triar la Jonquera perquè hi havia treballat un parell d'anys i ho coneixia, no? Si no, no ho hauria fet. I trobo que ara ja està bé. Perquè després també sembla que pot arribar a semblar que l'atractiu de la novel·la és que passi a Figueres, i llavors jo tampoc trobo que això estigui bé, no? Que sí. Perquè quan vam presentar aquest llibre, quan es va presentar al Museu del Joguet, al final va venir una senyora i em va dir, m'ha agradat molt el llibre. Dic, molt bé, molt bé.
Diu, el protagonista viu al mateix carrer que jo. I després vaig pensar, hosti, això no anem bé. Vull dir, no anem bé. O sigui, si li agrada perquè... M'entens? I vaig pensar, aquí has de, això està explotat, això s'ha acabat ja. El Premi Maria Àngels Anglada, obra publicada, ha arribat a la 12a edició. Està dotat amb 2.000 euros.